El Festival de Teatre Amateurs torna aquest diumenge a les Franqueses del Vallès. En aquesta edició, que arriba als 18 anys, s'hi han presentat 33 propostes de grups de teatre de tot Catalunya i se n'han seleccionat 6 que es podran veure entre els dies 18 de febrer i 16 de març a les diferents sales de teatre de les Franqueses. Un jurat format per gent del món del teatre de les Franqueses tria les companyies, fa la primera selecció de totes les candidatures pel festival i després és el públic qui tria l'obra de teatre premiada de tot el festival. L'última paraula la tindrà el públic. A la sortida de la funció hi trobaran una urna on podran puntuar l'obra. Totes les companyies amateurs han rebut una ajuda per a aquesta representació, però la guanyadora s'emportarà un premi de 500 euros. La primera obra que es representarà diumenge serà el clàssic de Terra Baixa, però també hi ha propostes més contemporànies i una gran varietat de gèneres que van des de la comèdia musical fins al drama. Les entrades ja s'han posat a la venda i des de l'Ajuntament de les Franqueses s'ha fet arribar un descompte a totes les famílies. Tots els homicidis de les Franqueses han rebut una invitació per tindre un 2x1 per facilitar i animar la gent a participar al teatre i a consumir cultura i a participar a la cultura perquè el nivell és molt bo i això és una forma d'incentivar que la gent pugui anar en companyia al teatre de forma més assequible. Entre tots els seleccionats, el Festival Amateurs i el grup Toc Toc Teatre L'Aurona de les Franqueses i un altre grup franquesí, Turrigans, tancarà la mostra amb la comèdia Animalades, faules quotidianes, però ja fora de concurs.